segon canvi. Canvi de balança i tindrà 2 tiros lliures.
El Joventut guanya per 6. Joan Reus Granals, dos captures.
Y continuamos con serán 2 minutos. Cambia la bola. Y Jordi Mas será por los minutos. Canvis als dos equips.
Y continúa el partido. Dos cambios al minuto.
Gracias.
El Barça demana canvi. També el Juncut. Canvis al de la bandera. Un segon de diferència. I dos lliures per a la bandera.
Καλώς τους φίλες, για τους positives Vanderbilt. Κάμε μάτρο.
És la quarta falta del jugador.
la cinquena falta del segon número 9 del Barça. Així que queda ben. A continuació, passem a fer l'entrega de trofeus. Els representants són el senyor Ferran Bel, alcalde de l'Ajuntament de Tortosa, Pere Ferrer, president territorial de la Federació Catalana, senyor Jordi Casani, representant d'Esports de les Terres de l'Ebre, senyor Francesc Navarro, vicepresident de la Federació Catalana de Bàsquet, i el senyor Ramon Marquell, vocal de la Federació a les Terres de l'Ebre. Enric